I si et dic que hi ha un mètode d'estudi molt potent, amb suport científic i resultats molt positius, tu em diràs no a les drogues i jo et diré que no, que m'escoltis. El mètode es diu Active Recall, que vol dir record actiu. Consisteix a fer una autoavaluació d'un tema a través de preguntes repetides durant tot l'estudi i no només en el moment de l'examen. Aquestes preguntes es presenten en targetes que faciliten la retenció de la informació, com si fos un joc de taula o un concurs de la tele. Benvinguts i benvingudes a Provar o Palmar. Donem pas a la nostra primera convidada. Jo, esclar, sempre jo. Abans de crear les teves targetes o flashcards, és molt important haver treballat els temes que hauràs d'estudiar. Com a mínim, haver-los llegit i subratllat, perquè si no, en comptes de record actiu, el que estarem fent és escriure contes de ciència-ficció. Que si tens facilitat i fots un bestseller, endavant, me'ls signes per Sant Jordi. Bé, doncs selecciones les idees clau de cada tema i penses en preguntes relacionades amb aquestes. Han de ser preguntes clares i amb una resposta que trobis als teus apunts i material. Ara sí, ja tenim la informació, llestes per elaborar les targetes. A la part de davant, escriu-hi la pregunta. A la part posterior, la resposta. Pots fer-les a mà, procura fer bona lletra no com la meva i que el format sigui clar i agradable visualment, no com el meu, o fer servir aplicacions. Anki o Quizlet són específiques per a aquest mètode d'estudi. Canva et serveix per fer 1000 tipus de plantilles i formats i et pot ajudar a fer unes targetes xules. Posa-hi fantasia, goig, patxoca, swag. Ja tinc les flashcards aquestes, i ara què? Doncs a l'inici cal que les revisis cada dia. Et fas la pregunta i no la gires fins que hagis pogut contestar. A mesura que vas assimilant el contingut, pots anar espaiant la revisió i creant noves targetes. És una bona manera de posar-te a prova tu sol. Però si et mola estudiar en parelles o en grup, encara millor! Podeu repartir-vos el temari, acordeu quins temes us quedeu cadascuna i elaboreu les targetes corresponents. Després les podeu compartir entre tots i intercanviar-les. Quan hagis acabat d'estudiar-te les teves, el company et passa nou material. Feu revisions conjuntes. Cada persona del grup pot estudiar un conjunt de targetes que parlin sobre un tema concret i explicar-les als companys com si fes una presentació de classe. Poca broma, no t'imagines com això ajuda a memoritzar. I per favor, gent, tenim targetes, tenim coloraines. Feu el favor de jugar. No està prohibit passar-ho bé estudiant. Pren-t'ho com un trivial o algun d'aquests jocs. Fins i tot podeu fer-ho en forma de competició, a veure quin encerta més. Però sense jugar-vos-hi la paga, que a veure si acabareu muntant una casa d'apostes, que això és il·legal. En resum, la tècnica de l'Active Recall t'ajuda a retenir millor la informació estudiant a partir de preguntes i respostes. Si a més et fas unes targetes ben vistoses, et pronostico èxit i satisfacció. Endavant! Jo m'havia de llançar coses.